estimats amics bascos, poble germà de Catalunya en la seva lluita per la seva llibertat, volia sumar-me també a aquesta gran jornada del dia 9 de gener per la llibertat dels presos polítics. Penso que Catalunya i Euskadi tenim una història comuna. A mi sempre m'agrada repetir aquelles paraules del president Aguirre, de que la causa dels bascos és la causa de Catalunya i que la causa de la llibertat és la causa dels dos pobles. Sempre m'he sentit molt acompanyat. Encara recordo, doncs, aquella conferència que vaig fer al Cursal de Donòstia. També acompanyat, doncs, de tanta gent com l'amic José Vázcarrega, també el lendakari Ibarretxe. Moltíssimes gràcies per tot el suport que sempre heu prestat al poble de Catalunya. Avui tenim l'oportunitat, nosaltres, els catalans, de prestar-vos aquesta solidaritat també a vosaltres. Tenim molt present les injustícies dels últims anys. Tenim molt present el cas, per exemple, de tots els joves que estan a la presó. Us desitgem el millor, us desitgem que persistiu, que no abandoneu la lluita, que resistiu i que us enfrenteu, conjuntament amb els catalans, a aquesta monarquia borbònica, que en definitiva no deixa de ser l'aturador de l'anhel de llibertat dels dos pobles. En el cas de Catalunya és o República Catalana o Monarquia Espanyola. Igual passa en el cas d'Euskadi. O República Basca o Monarquia Espanyola. Aquestes són les dues fites que tenim els dos pobles. Moltíssimes gràcies per tot. Molt bon any. Endavant per Euskadi i per la vida.